No ens deixem el premi. Moltíssimes felicitats a tots els finalistes i en aquest cas a Concentrol, al Giroscopi, com a partner en aquest projecte. Seguim amb el Premi a l'aplicació de les TIC a l'empresa. Premi que vol reconèixer a l'empresa que, sense pertànyer al sector de les TIC, hagi apostat per incorporar aquestes tecnologies de la informació i la comunicació en la seva estratègia i també el seu proveïdor gironí que li hagi proporcionat justament aquesta solució. Els finalistes en aquesta categoria són, novament, Aditio App. Aquesta aplicació, us recordem, per a professors i escoles que actualment és usada per més de 30.000 docents de tot el món, que permet gestionar els grups de classe fent seguiment de les notes dels alumnes, planificar les classes i millorar la comunicació entre els professors i els pares. Segon finalista, Invertia Web. Ha creat la solució eWeb Connector, que facilita l'adaptació de fabricants i productors a la revolució digital, permetent millorar el control de l'estoc i la gestió de les ventes directes i online dels marketplaces a través d'un sistema d'administració i metodologia única, respectant, això sí, tots els intermediaris. I últim finalista, Sixtemia Eurofirms. L'aplicació d'Eurofirms és una eina pensada per facilitar la gestió, entrada i control d'hores de treballadors, basada, en aquest cas, en la transparència i en la immediatesa de la informació. L'app està adreçada tant als treballadors cedits com per als clients i s'adapta mitjançant un sistema de permisos. Lliura el premi al senyor Pere Chamorro, director CBC Girona de BBVA. Bona tarda a tothom. És un plaer tornar a ser aquí amb els Premis Digitals d'EdTech com a patrocinadors. Des de BBVA ja fa anys que estem en un procés de transformació que va més enllà de la renovació d'infraestructures tecnològiques i que és un procés que pretén posar a l'abast dels nostres clients les eines, principalment digitals, que els ajudin a prendre les millors decisions financeres. En definitiva, estem intentant contribuir a millorar la qualitat de la vida dels nostres clients. I alineat amb aquest compromís, volem donar suport a iniciatives del nostre territori que, com els Premis d'EdTech, ajuden a difondre i generar coneixement en l'àmbit de la tecnologia. I si em permeteu, sense més preàmbuls, anem a veure qui són els finalistes, els guanyadors. Felicitats a tots. Els guanyadors són Sixtemia i Eurofirms. No perdràs mai, només innocència. Tria un destí, l'emoció serà el camí. Tria un destí, l'emoció serà el camí. Bé, primer de tot, agrair a l'associació i al jurat aquest premi. És un gran honor rebre un reconeixement, sobretot perquè ara fa 10 anys, quan vam muntar l'empresa jo i el meu soci, en Josep Maria, que no ha pogut venir, poc ens imaginàvem que ens donarien mai algun premi per fer alguna cosa que senzillament ens agradava o ens apassionava en aquell moment. Només dir que des de Sixtemia sempre intentem donar-ho tot en cada app que fem i tot aquest premi, aquest reconeixement, serà molt benvingut per part de tot l'equip. Moltes gràcies.